Bé, dia 16 d'agost de 1936 va tenir lloc el desembarcament republicà en el litoral de la costa de Marcó, Porto Cristo, Sant Llorenç, la Poma, etc. Això va durar fins al dia 4 de setembre. Llavors, quan la milícia republicana va abandonar Mallorca, en aquesta façana d'aquí, en el balcó de la dreta, el repressor italià enviat per Mussolini, el famós Conde Rossi, va fer un discurs triomfal. Passa exactament en aquest balcó de la dreta d'aquesta façana, que està exactament igual que les fotografies antigues. I el discurs va començar amb un militar que va dir «El milagro ha sido porque Dios lo ha querido». Aquí a la plaça de la Bassa de Manacor, en aquesta plaça venien uns homes que eren coneguts popularment com a xarlatans. Què eren de xarlatans? Eren senzillament venedors ambulants de qualsevol cosa. Duien un petit catafal, pujaven damunt i començaven a xerrar. I aviat se remolinava gent i escoltava el que deia aquell home per vendre els seus productes. I eren, com hem dit, popularment coneguts com els xarlatans a Manacor. Estem en el carrer del Mercadal de Manacor. Aquí darrere tenim una antiga farmàcia, ara ja no és. Per què estem vengut aquí? Perquè el temps de la guerra civil, la gent que represaliaven, etc., els duien aquí i feien prendre oli de ricí. El practicant era el messià Púrgia. Per què es deien Púrgia? Precisament per això, perquè donaven oli de ricí. Inclús vos contarem una anècdota d'una gent que li van venir a donar oli de ricí i ell se va queixar. El messià va dir, pobra gent, tot els han donat oli de ricí. I per haver dit això, ell també n'hi dona.